Aquesta crisi afecta les economies municipals, els comptes municipals, de diverses maneres. Disminueixen els ingressos procedents de l'activitat immobiliària, de les transmissions immobiliàries, hi ha també més despeses en interessos de crèdits ja subscrits, també les despeses ordinàries de l'Ajuntament augmenten a l'augmentar també el cost de la vida. Això, en el fons, posa de manifest que manca un bon model de finançament local? És a dir, no podem estar tan a expenses del sector de la construcció, per exemple? Són dues coses. Ens falta un bon model de finançament de l'administració local, això sens dubte. Més del 30% de les activitats i dels serveis que l'Ajuntament de Terrassa dona als seus ciutadans no li correspondrien i no rebem el finançament a canvi, i això no pot ser, ho diem sempre, però en moments de reducció d'ingressos encara es fa més palès i més greu. Això per un cantó, o sigui, hem de ser capaços de reclamar un bon finançament. Un altre és ser capaços de dibuixar un model de creixement i un model de ciutat no basada en el totxo i exclusivament en el creixement del sector immobiliari. En aquests moments els ingressos ens baixen per tots cantons. O sigui, l'Ajuntament de Terrassa té menys ingressos ara que l'any passat, i això vol dir que haurà de prioritzar molt i molt bé les polítiques que ha de fer de cara a l'any que ve. I el ciutadà haurà de saber que hi haurà coses que fins ara fèiem cada dia, un cop a la setmana, i que ara no podrem fer, i que haurem de prioritzar molt en polítiques socials i en polítiques de foment de l'ocupació, perquè és el que ens toca fer en moments de crisi. Canviant de tema, els documents del Ministeri de Foment es refereixen al quart cinturó o la Ronda del Vallès com un tram de la AP7. Encara hi ha una indefinició important sobre com ha de ser aquesta via? Hi ha els que pensen que ha de ser d'alta ocupació i els que la conceben més aviat com una ronda de comunicació dins de la comarca i amb les comarques al voltant. Quina és la posició actual d'Esquerra Republicana? Bé, miri, la posició actual d'Esquerra Republicana és intentar arribar a un acord i deixar de donar voltes i de marejar la perdiu. I nosaltres hem fet esforços per modificar el que era el traçat del quart cinturó i hem fet esforços per sumar-nos al carro del que ha d'acabar sent aquesta via que ha d'acabar, de moment, a Sabadell. I fa qüestió de 3-4 mesos, nosaltres en el ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa vam aconseguir modificar una resolució presentada per Convergència i Unió i ens hi vam adherir. I això per nosaltres té fins i tot un cost d'haver estat defensant una posició molt clara durant molt temps. Però el que sí que és cert és que el ciutadà de Terrassa, quan surt per la carretera de Matadepera, veu que s'està fent allà una infraestructura important. O sigui, negar que s'està fent alguna cosa no té cap mena de sentit. Ara, ha de quedar molt clar que el quart cinturó no anava per on passa ara la que és la Ronda del Vallès. Hem aconseguit acostar-la molt més a les ciutats i hem aconseguit que serveixi de ronda entre ciutats. I això, per definició, fa que deixi de ser considerada una via metropolitana i internacional per ser considerada una via local. I això, el pla territorial metropolità que s'està aprovant al govern de la Generalitat en aquest moment, contempla quart cinturó, Ronda del Vallès, digui-li com vulgui, la contempla com una ronda, com una carretera de baixa intensitat. Però un cop s'infligeix al territori una cicatriu tan important com la del quart cinturó, que té un dany paisatgístic important, aleshores, posats a fer, diguem, no és millor que sigui una via útil i que no neixi petita, una mica com va passar amb l'eix transversal? Depèn de la utilitat. O sigui, el pla territorial de Catalunya el que contempla és que la infraestructura internacional que hauran d'agafar els camions que arribin de la Jonquera i que han d'anar cap a Madrid o cap al País Valencià és el que és ara en aquest moment l'eix transversal. O sigui, aquests camions, quan arribin just a Girona, agafaran una carretera, que serà l'eix transversal desdoblat, que els enviarà cap al reste de la península. I això és el que defineix el pla territorial metropolità. Pel que fa al que és el quart cinturó, que el nom no fa la cosa, jo crec que no està de més dir-ho, que hem aconseguit que aquesta carretera s'acosti més als nuclis urbans, amb el qual donarà un servei real a les ciutats per les quals unirà, i l'impacte ambiental en el territori és menor, perquè l'acostem molt més a la ciutat. Si vostè agafa el que dibuixava el quart cinturó passava, que ens entengui tothom, per sobre de la benzinera de la Kuwait, una mica més per sobre, per sota el que és el Club Egara, i tallava tota la plana que hi havia allà. En aquest moment l'hem acostat molt a la ciutat, l'acostarem molt a Sabadell, l'acostarem molt a Granollers si ha d'arribar allà, i la convertirem en una ronda entre ciutats. Per què? Nosaltres pensem,
i deixi-m'ho dir, hem fet el pas de treballar per millorar la infraestructura ambientalment, però nosaltres pensem que de gran infraestructura el país ja en té, que és la C58, i que probablement no, segur, s'ha de desdoblar. Però el que manca en aquest país és les connexions entre les ciutats internes, i això és el que hem de millorar. Quan a mi em deien que el quart cinturó millorarà la mobilitat del Vallès, no és cert. El quart cinturó, tal com ho havíem pensat, ens enviava al col·lapse, perquè haguéssim tingut una infraestructura col·lapsada de camions i de cotxes que anaven no a Martorell, no a Sabadell, sinó que se'n anaven cap a València o cap a Madrid, que no ens hagués permès aprofitar-la als ciutadans de la comarca del Vallès Occidental. Jo crec que això s'ha canviat. Per això no ho diu Esquerra, que si ho diu Esquerra no té cap valor, perquè ho havíem defensat. Això ho diu el conseller Nadal quan parla del que serà aquesta via. El que passa que ells, igual que nosaltres, ells han de defensar que allò és el quart cinturó i nosaltres defensem que és una altra cosa. Però que la via no passa per on passava i no té les condicions que tenia en el seu origen, jo crec que això no ho discuteix ningú. Doncs molt bé, senyor Isaac Albert, se'ns ha acabat el temps. És una llàstima perquè són moltes les qüestions que podríem tractar amb vostè, ateses les seves àmplies responsabilitats a l'Ajuntament i també la seva condició de portaveu d'Esquerra al nostre consistori. Serà en futures entrevistes. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. I a vostès els emplacem a una nova edició de La Ciutat a Fons.